el poliesportiu de Riells acull el primer dinar solidari en benefici de la Fundació Oncolliga. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer cap de setmana, Riells i Viabrea ha celebrat una nova edició de l'àpat solidari en benefici de la Fundació Oncolliga Girona. Enguany, després de 11 edicions celebrant el sopar solidari, s'ha realitzat un dinar, organitzat per la delegació d'Oncolliga Riells amb la col·laboració de l'Ajuntament, el Club Riells i Viabrea i l'associació Amb Tu. El dinar s'ha celebrat al poliesportiu municipal i tenia un preu de 20 euros per persona. La finalitat d'aquest esdeveniment és recaptar fons que es destinaran a aquesta associació sense ànim de lucre que es dedica a ajudar els malalts de càncer i les seves famílies. Aquesta és una trobada que ja fa molts anys que s'està fent a Riells. Realment la novetat aquest any és que hi ha un dinar en lloc d'un sopar i està molt bé perquè al final el que es recapta amb aquest acte va destinat a temes d'Oncolliga, que per desgràcia, com bé sabem, tots hi estem exposats i que cada vegada hi ha més gent que s'hi troba en situacions tan difícils com la que acaba provocant aquest tipus de malaltia. Agrair a tots els participants, a tota la gent que una vegada més ha vingut i sobretot a l'entitat Oncolliga de Riells i Viabrea, que amb el seu esforç fa que aquest acte sigui possible. Bar-restaurant nou on sempre ha patrocinat aquesta entrevista. Després del dinar, s'ha realitzat el ja tradicional sorteig de paneres elaborades amb productes que han aportat als comerços de la zona. Donem les gràcies a tots els col·laboradors que ens ajuden any rere any i així com tota la gent que assisteix en aquests actes que donen suport a la feina que fa Oncolliga a les comarques gironines. Estem molt agraïts als establiments i a les entitats del poble que ens ajuden a portar a terme aquest acte amb el sorteig d'unes paneres que farem al final d'aquest dinar. Moltes gràcies a tothom i esperem que tothom s'ho passi molt bé i que l'any que ve repeteixin. Durant l'any, Oncolliga Riells i Viabrea organitza diferents actes benèfics com el dinar, un ball de rams durant la festa major, la desfilada solidària o diferents xerrades. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.